estic aquí relaxat, tinc una línia de mar, a punt de sopar, un ambient molt guapo, gent aquí molt tranqui, música en directe, i bueno, he demanat una mica de pollastre feta a la barbacoa, amb una patata i una Pepsi, i bueno, sopa rica. Vull sopar d'avui. I bueno, una mica l'ambient d'aquí on estic a Cosamet. La veritat és que m'està agradant, Hi ha molta gent, però molta tranquil·litat també. Després, quan acabi de sopar, aniré a prendre una cervesa i a dormir, que demà vull aixecar-me d'hora, prendre el sol i relaxar-me encara més. Vinga, bona nit.